Construiran 300 pisos nous. Ahir el ple extraordinari va ser aprovat inicialment el projecte de reordenació d'aquesta zona. L'Ajuntament de Girona té previst de tirar a terra, abans de finals d'any, la fàbrica Paviments Julià. Al seu lloc, un cop lliure al solar, s'hi edificaran un total de 300 pisos nous. La fàbrica de paviments està situada al Passeig d'Olot, al barri de Can Gibert del Pla, entre els carrers Bastiments i Orient. El projecte per a la construcció dels edificis està inclòs en el Pla Especial de Millora Urbana d'aquest sector, que es va aprovar ahir en el decurs de la incidentada sessió plenària extraordinària de l'Ajuntament de Girona. El projecte l'executarà la constructora Urbis, la immobiliària del grup bancari Banesto. L'edificació d'aquest solar suposarà la perllongació del carrer Sant Sebastià, actualment sense sortida. El carrer separarà dos grans edificis i la zona verda i tindrà sortida per sota d'un dels blocs, connectant directament amb el Passeig d'Olot. Inicialment, el que estava projectada a la zona era la construcció d'una illa de pisos en dos patis interiors tancats. El projecte, però, s'ha modificat per tal de guanyar en façana de la banda del Passeig d'Olot. El volum edificable inclourà planta baixa, quatre plantes més en un extrem de l'illa de cases. A l'altre extrem, l'alçada edificable serà de 8 pisos. A la part central s'hi construirà, finalment, una sola zona verda d'ús privat pels veïns d'aquests 300 nous habitatges. Les exportacions s'han incrementat un 19%.